Hola, Jones. Què tal? Un altre cop tornem a obrir la finestra del cineblog del Rubén. En aquest cas, el que us vull explicar és que des de la revista Young Catalunya i amb la col·laboració de la 20th Century Fox a Espanya farem un sorteig. En aquest cas és un sorteig de la pel·lícula Èpic. Ens han cedit un Blu-ray, que és aquest d'aquí. I, entre tots els lectors i els que... hem fet un event que després us explicaré com heu de fer per participar en aquest sorteig. Abans de res per això us explicaré una miqueta la pel·lícula Èpic, en què consisteix. Es va estrenar l'any passat, a l'estiu del 2013, i recentment l'han tret en DVDs, Blu-ray, en plataformes digitals, etc. Ara em sembla que va ser al desembre. I bé, aquesta pel·lícula és una aventura d'animació, una aventura familiar, que és dels creadors de les pel·lícules Rio i Ice Age. I bé, és una aventura en la que ens explica la història de que hi ha un món fantàstic d'éssers diminuts dins del nostre món, pròpiament. Vull dir, aquest món és un món que el que fa és protegir el que és la natura i el món dels humans, en realitat. Llavors hi ha un científic que està investigant perquè ell té indicis que hi ha aquest món amb càmeres, microcàmeres per tot el bosc intentant donar aquesta notícia de l'existència d'aquests éssers i a més el que és la trama de la pel·lícula explica una miqueta la lluita que hi ha entre les forces del bé i del mal que volen destruir aquest fantàstic món. Llavors la filla d'aquest científic, per una sèrie de qüestions, acaba convertir-se en diminut, es transforma en un ésser diminut i ella serà molt important en la trama de la pel·lícula, ja que ha de ser la salvadora, entre cometes, del món èpic que veureu aquí als DVDs. En el que és el Blu-ray, a més del que és la pel·lícula en si, hi ha una sèrie d'extras que en aquest cas, està per exemple la presentació del Moby el grup, que són uns personatges còmics que són un cargol i com una babosa, que són molt divertits. És com un minicurt. Després també hi ha una altra entrada dels insectes i el seu camuflatge, Lo podrido mola, que el que són els éssers dolents, entre cometes, el que fan és, amb la seva màgia, tot el que toquen el transformen en mort, queda podrit, és una miqueta fastigós. La vida d'Èpic a 5 centímetres, etc. I bé, aquest Blu-ray serà per un de vosaltres. Com heu de participar? Doncs mira, és molt fàcil. Per participar en el que és el sorteig d'Èpic, el que teniu que fer, en primer lloc, és entrar a la nostra pàgina web, millor dit, a la pàgina de Facebook, que és revistayoung.catalunya, i aquí hem creat un event. Aquest event consisteix en que heu de donar clicar a Assistiré i compartir-lo a tots els vostres amics. I sobretot també ser seguidors, donar-li al m'agrada a la nostra pàgina web de Facebook. I ja està, simplement això. El que és l'event terminarà el proper diumenge, el dia 2 de març, i nosaltres publicarem el guanyador, que de forma aleatòria triarem i bé, us l'enviarem gratuïtament, sempre i quan no visqueu allà en la Conchinchina. És nacional, diguéssim, aquest sorteig, d'acord? I bé, simplement això. Ara us deixo amb el tràiler de la pel·lícula i molta sort, d'acord? Vinga, festa Young! Sé que existeixen. Vetllen per nosaltres. Ens protegeixen. Oi, que és guai! Com és que jo no els he vist mai? Que no hagis vist mai una cosa? No vol dir que no existeixi. Com anem, bombonet? Un cargol que parla. De fet, ja sóc el llimac, aquí no hi ha closca, guapa. Qui sou vosaltres? Som els homes fulla, protectors del bosc. Jo no sóc d'aquest món. Què t'ha passat? T'has encongit? Sí! De veritat? Ha sigut un dia molt estrany. Au! Ets aquí per algun motiu. Potser encara no hi veus la relació. Destruiré el bosc? Si es mor el nostre món, el teu també es morirà. Estàs amb nosaltres!
El bosc ja pertany a la foscor. Primer ens haureu de guanyar. No, per què? Salta! No pots anar més de pressa? És una mica difícil si m'estires al cervell. Només vull trobar la meva filla. Sóc aquí! No paris de buscar! No em llepis. Els hi hem de demostrar que el podriment no té aturador. Burro qui digui què? Què? No res.